Hola, estimats. Estem davant d'una situació tràgica i excepcional que requereix i exigeix mesures també excepcionals, mesures sense precedents, mesures extraordinàries, mesures inaudites fins a dia d'avui. És precisament per aquest motiu que us vull demanar que us sumeu al macroconcert que està organitzant la gent de Músics per la Llibertat, un concert amb més de 10.000 músics en directe, amb un crit unànim contra la repressió, contra el 155 i per exigir la llibertat dels presos polítics. Us hi esperem.